Jordi Pallí, dissenyador i veí del Guinardó, mostra aquests dies les 12 maquetes de pessebres en moviment que ha creat els darrers anys. El cap de setmana abans de Nadal, com ve fent els darrers anys, ja va organitzar portes obertes al jardí de casa seva per mostrar els seus treballs. Davant d'èxit d'afluència de gent, enguany organitza visites guiades concertades al taller de casa, on exposa els diorames amb naixements ambientats en diversos paisatges i èpoques. Així, a través de les maquetes, es pot viatjar a Venècia, a l'Àfrica, a l'Empordà o a la Barcelona modernista de Gaudí, entre d'altres. Les visites les fa des d'avui fins al dia 28 de gener per a grups reduïts i tenen una durada de 50 minuts. Intento que cada pessebre tingui algun element sorprenent, no? Que la gent doncs, es sorprengui d'aquesta màgia que poden tenir aquests pessebres, amb la llum, el so, etc. No?